Comencem, doncs, aixequem la sessió. Sí. Aprovació, si s'escau, de l'acta de la sessió anterior. Hi ha alguna cosa? Cap problema. Hisenda, pròrroga del programa específic Treball Talent i Tecnologia. Bé, bona tarda a tothom. Es porta al ple l'aprovació doncs, de la prorrogació d'un conveni amb la Diputació de Barcelona pel programa l'Alt Penedès pel programa de treball, talent i tecnologia. En aquest programa doncs, es pretén posar de rellevància doncs, tota la tecnologia de la cadena de valor del sector alimentari a l'Alt Penedès i es preveu, doncs, té la intenció de fomentar el talent i la tecnologia en aquesta zona. És un conveni doncs, que ja estava vigent i es proposa doncs, la seva prorrogació i per això es porta a ple. Si voleu comentar alguna cosa. Bueno, simplement és el que vaig dir l'altre dia a la comissió, doncs, tots els convenis que al final portin beneficis a nivell industrial o a nivell personal pels veïns i veïnes de l'Anàs, doncs, endavant. Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Gobernació, aprovació de les xifres del padró 1 de gener del 2022. Aquest any seran homes 1.105, dones 1.102, total 2.207, 8 menys que l'any passat. Molt bé, cap problema. Sí, no, ha quedat una mica tètric això, que tu digui, però bueno, no hi ha més. Són gent que s'han deixat d'empadronar, home. Sí, home, sí, vull dir que sí que... Pot ser que la gent que es queda pel camí, per desgràcia, etc., pues, també sí. D'això, no? És millor que bueno. L'any que ve siguem més, no? Esperem. Bueno. Vale. El punt 4 és donar compte de les actes de la Junta de Govern Local. Les últimes actes que es dona compte són del 7 de juny, 20 de juny, 4 i 18 de juliol, 1 d'agost, 5 de i 5 de setembre. Informe regidories. Qui comença? Sí. Ah, tu doncs va, Jordà. Bé, una coseta breu. A partir del desembre, amb la Mancomunitat Penedès Garraf farem una campanya que es diu Gent de Profit. És una campanya que parla sobre l'aprofitament dels aliments. Està també, diem, encara cap a l'escola, encara cap a també la ciutadania, de com aprofitar els aliments, de no tirar aliments. Pues tot això demà es treballarà amb aquesta campanya que es farà a les xarxes, ja també es farà un taller a l'escola, que ja està parat també amb l'escola, i hi haurà un taller que també ja es dirà el dia que s'executarà, es farà al centre cívic també com aprofitar, com envasar, com congelar, pues, bueno, una miqueta per en el moment que estem d'aprofitament de l'alimentació, de no tirar aliments i que trobem, podem demà una miqueta d'aprofitar-ho tot i no hi ha aquests problemes que hi ha també, que ens trobem també a nivell de serveis socials amb tema Càritas, aquestes problemàtiques, i que es pugui aprofitar l'alimentació i bueno, pues, que tinguem bon profit, diguem, mai millor dit, del que mengem i que no llancem res. Per mi, res més. Bones. Doncs jo voldria comentar a nivell de la regidoria de joventut, que justament acaba de començar el curs de suport acadèmic dedicat a joves de 6è a 2è de batxillerat, que està obert a tothom, que encara es poden inscriure i que s'està realitzant els dimarts i dijous. Creiem que és una molt bona oportunitat per fer ús d'aquest servei. Després també s'està realitzant la sortida jove a PortAventura, que serà el 5 de novembre, amb la col·laboració de diferents ajuntaments, de manera que puguin anar tots a PortAventura. Després també la caminada, però suposo que parlaràs tu, oi, Pol? Vale, perfecte. Llavors, també acaben de començar avui justament totes les activitats esportives que s'estaven planificant durant aquest curs, ja que creiem que la Granada al final és un... volem que sigui un poble amb actiu, en moviment i potenciem l'esport. Aquest any s'ha planificat ioga, pilates i tonificació. Tots els grups ja estan tancats per el màxim quòrum, menys excepte tonificació, que s'està fent els divendres de 3 a 4. I des de la regidoria de Cultura, doncs, comentar com que estem ja a les portes de la Festa del Most,
que us convidem a participar en tots els actes que, com sabeu, tenim de tot, tenim tant esportius com culturals com tradicionals, d'oci que ompliran, estem segurs, ompliran els carrers tots aquests dies. Dins dels esportius trobem la pedalada popular, la trobada ciclista per primera vegada, la cinquena cronoescalada Santa Fe la Granada i les dues hores de resistència BTT. Dintre de les tradicionals, doncs, la missa i ofrena del vi, novell, el correfoc dels diables, la sardinada, càrrec dels Dionisius, la planta de gegants i la cercavila gegantera, que he de dir que al programa hi ha un error que no acabarà aquí a la plaça de l'Ajuntament, sinó que acabarà al centre cívic, vale? On arribaran tots, i la cercavila infantil amb la pujada del ruc petit. Com a novetat, aquest any tindrem una festa popular que engega la colla del ruc gràcies a una subvenció que hem rebut de la Diputació, on ells volien apostar per una nova festa cultural aquí dins de la Festa del Most, que es tracta del Quiet Foc. Serà una plantada de bèsties tradicionals amb una timbalada i després una encesa a la plaça de l'Església, on hi haurà un guanyador dins d'aquesta encesa que tothom podrà participar per votacions. També dins de la Festa del Most torna el Tastal a la Granada, la fira que fem per tal de poder promocionar i potenciar els cellers i els comerços locals. La intenció, sempre m'agrada recordar-ho, no? que és donar aquesta visibilitat dels productes que tenim aquí, tant de vins com de caves, com els restaurants, les seves tapetes i l'escola de música, també donar-li valor a tots els artistes de proximitat. Llavors es realitzarà dissabte a la tarda de 6 a 11, de 6:30 a 11, perdoneu, i diumenge de 12 a 2. Dins de la fira hi haurà, a part dels establiments, oferint els vins, caves i les tapes, també hi haurà música en directe, activitats infantils i aquest any per primera vegada farem un tast amb maridatge, que és necessari la reserva, on unes noies que són d'aquí de la Granada, caram, caram, dinamitzaran tots els productes d'aquest territori, d'aquesta zona. I això és tot, que no és poquet. Bé, continuo jo. Pel que fa a la regidoria d'esports, informar doncs, que finalment el tema de la licitació de les llums ja va concloure. L'empresa adjudicatària de la licitació de substitució de les llums LEDs del camp de futbol ja va concloure. Ja hi ha una empresa doncs, que ha resultat guanyadora d'aquest procés i ja estem doncs, en conversacions amb ells doncs, per fixar les dates de quan podrà iniciar aquesta substitució de la il·luminària del camp de futbol, amb l'objectiu doncs, de proporcionar una millor il·luminació per la pràctica esportiva i a la vegada doncs, també un gran estalvi energètic que evidentment doncs, tindrà la seva repercussió. Després també continuant amb la regidoria d'esports, indicar que actualment doncs, l'arquitecte que van guanyar el concurs per la redacció del projecte del pavelló doncs, ja està en marxa en aquest procés. Ja es va fer una primera reunió prèvia amb l'arquitecte guanyador doncs, per part de tots els amb representació de tots els partits que estan aquí al consistori, indicar doncs, que bueno, aquest dijous hi ha un altre cop una reunió, ja que ens presentaran doncs, una miqueta unes fases més avançades de com està tot i una altra vegada doncs, ens trobem tots els representants dels partits doncs, per veure doncs, com moure aquesta peça, doncs, que evidentment és una necessitat per la Granada, doncs, trobar-hi l'encaix entre tothom que forma part del consistori i si és possible doncs, a totes les entitats que l'han de fer servir i tot això, tothom que en pugui fer ús. Com comentava la Cristina també, Montserrat a peu, enguany serà el dissabte dia 22 d'octubre, el format doncs, serà com el de l'any passat, enguany la novetat és que la inscripció doncs, en comptes de fer-se a través de transferència bancària, com es feia anteriorment, aquest any doncs, es farà mitjançant l'aplicació de la Granada, com s'està fent doncs, amb la resta d'altres activitats que requereixen una preinscripció.
Continuar també amb el tema d'esports, celebrar doncs, que enguany hi haurà un equip de futbol femení al municipi i animar, doncs, evidentment, doncs, estem molt satisfets i molt orgullosos d'aquesta casuística i la veritat doncs, que ho celebrem enormement i esperem doncs, que tingui una llarga continuïtat aquí al municipi. Pel que fa a la regidoria de promoció econòmica, continuar una miqueta amb el que deia la Cristina del Tast a la Granada. Sí que és una festa cultural, però a la vegada també doncs, té aquesta intencionalitat de promocionar i que la gent conegui doncs, els comerços, la restauració, les bodegues que tenim aquí al nostre municipi, que de vegades doncs, sembla que haguem de marxar fora per gaudir d'aquests tipus de productes, però els que tenim aquí al municipi, doncs, la veritat que són de molta qualitat i doncs, té la finalitat de que tothom del poble els pugui conèixer. També amb el tema de promoció econòmica, indicar que tenim de nou la intenció de celebrar la campanya de Per Nadal al Comerç Local, que ja s'ha vingut celebrant en aquests últims anys. La idea doncs, és més o menys repartir el tipus de format, encara hem de començar doncs, a entaular-nos amb tots els representants del comerç i veure com ho podem enfocar, però la idea és tirar de nou aquesta iniciativa endavant, ja que en els anys anteriors doncs, ha tingut molt bona acollida i també amb la finalitat aquesta doncs, de que insistir a la gent que intenti comprar al municipi de la Granada, fomentant-ho amb un sorteig d'una panera que l'última edició va estar valorada aproximadament en 1.000 euros i intentar doncs, concentrar durant l'època de Nadal, que és quan hi solen haver doncs, aquests picos de consum, doncs, intentar doncs, que el màxim d'aquest consum es quedi al nostre municipi. Pel que fa a la regidoria d'Hisenda, comentar que actualment doncs, ja estem començant a treballar amb el tema d'ordenances fiscals per portar-les a aprovació doncs, en els pròxims plens. Un cop doncs, tinguem dibuixat aquest primer borrador, doncs, com sempre ens reunirem i mirarem entre tots aviam si ho podem anar millorant. I en el mateix sentit també doncs, el tema dels pressupostos, i estem ja també començant a treballar i de la mateixa forma quan com hem anat fent en les últimes edicions, doncs reunim entre tots i veure quines aportacions podem fer i en cap a quina direcció doncs, podem anar avançant, si pot ser doncs tots junts. Altres projectes que també tenim en marxa, el tema de l'instal·lació del carregador elèctric a la plaça de la Independència. S'està demorant una miqueta en el temps, degut a que falta un permís de carreteres, però un cop concedeixin aquest permís, doncs es preveu que la instal·lació dels carregadors elèctrics per vehicles elèctrics doncs ja es pugui dur a terme. I això doncs, és una miqueta un resum de totes les coses que estem treballant últimament i això és tot. Bueno, jo començo amb la regidoria de recursos humans, comentar que ja han fet el nomenament del funcionari de carrera, el tècnic d'intervenció. En els últims plens vam aprovar les bases les bases reguladores de la selecció i bueno, ja el concurs de mèrits ja ha finalitzat i tenim una de les treballadores que actualment presta serveis aquí, que és la que ha guanyat el concurs. Va ser ahir, vull dir que a partir des d'ahir ja tenim un altre tècnic d'intervenció. A nivell d'educació, és on ve el problema. Aviam, com ja sabeu tots, ja ho han comentat en el seu dia i també li ho han comentat el Joan, les obres de l'escola s'han paralitzat i bueno, us vull fer un cronograma des de què és el que hem fet, què és el que ha passat i des del dia que ho sabem perquè aneu entenent una miqueta quina és la situació actual. Aviam, el 8 de setembre bueno, ens assabentem de manera extraoficial que els treballadors de l'empresa s'han desvinculat. Vull dir, diuen pel poble que hi ha hagut suspensió de pagaments i que no presten serveis dins l'empresa constructora. Com això és una notícia, perquè l'última notícia que teníem és que el dia 16 del mateix mes tenia una reunió oficial per veure com estava l'estat actual de les obres. Com no sabem res, el dia 8 truquem al nostre contacte al Departament d'Educació que no té constància de res, de cap fet. El mateix dia 8 ens torna a trucar per la tarda i ens confirma que realment l'empresa constructora ha fet fallida, però que no sap res més. Demanem una visita, una reunió amb ells perquè ens expliquin exactament què vol dir això, perquè l'únic que sabem és que en comptes d'entrar material el que estan fent, els proveïdors és treure material que ja estava
a l'escola i el dia 9 ens reunim amb tots els departaments, infraestructures, departament d'educació, direcció de l'escola, nosaltres, i bueno, la situació és com molt... És estranya perquè ningú sap res, ningú sap res, ningú sap com gestionar la situació, perquè en realitat el que ens diuen és que està a punt de finalitzar, realment quedaven 3 setmanes o un mes per donar-la per finalitzada. Llavors l'únic que en aquell dia es soluciona és el tema de seguretat, que era una de les coses que més ens preocupava perquè realment l'obra estava inacabada i proveïdors estaven entrant sense permís a retirar material, no? Llavors, bueno, aquell mateix dia per la tarda ens confirmen que hi haurà seguretat 24 hores, de dilluns a diumenge, i aquí és on acaben les informacions oficials. Oficial no hem tingut res, no hem tingut cap comunicat, no hem tingut res, excepte aquesta reunió on van venir gent de Barcelona a explicar-nos aquesta situació. Posterior a això, sabem que l'empresa encara no ha publicat al BOE la situació actual. Per tant, són, pel matí em sembla que són ells els que estan fent la seguretat, que és l'empresa constructora, i per la tarda és l'empresa del lot 2 els que estan assumint la seguretat. El dia 22 vam tindre com bones notícies, perquè ens van dir que realment aquesta situació s'estava solucionant, però després, al cap de 2 hores, ens van dir que tampoc s'havia solucionat. La situació actual és que l'ideal seria que es fes una sessió de l'estat actual i que una empresa agafés el que queda. Aquesta situació, és com ho feu, eh? Però és per... Deixeu-me que respiri, que ho vull tot de carrerilla. La situació ideal seria que es fes una sessió, però això sembla ser que és complicat, perquè l'obra està molt avançada i cap empresa vol assumir el que queda. El que queda no és només acabar-la, sinó el que queda a nivell de pagaments, etc, etc, etc. Llavors, ens van comentar que si es feia una licitació, tot això es demoraria bastant. Vull dir que entre que treien la licitació, sortia tot el tema, ens podíem anar l'any que ve perfectament bé. Llavors, bueno, l'última conversació que vam tenir ens van parlar d'una licitació parcial, però bueno, això ha quedat una mica sobre la taula, però a dia d'avui no tenim cap notificació oficial de què és el que faran. Ens van dir que... Respiro. Sí, sí. Ens van dir que, bueno, que estava el departament jurídic, que a nivell administratiu era molt complicat, a nivell econòmic han de veure quina és la situació actual, perquè hi ha molts proveïdors també que, bueno, pues que no han cobrat. Llavors, bueno, la situació és tal com us la, com us la trasllado. És complexa. Estem rebent pressions de proveïdors, també de l'escola, no? Perquè, clar, el fet és que es va treure un mòdul, tenim 2 aules menys, l'escola pues, té el tamany que té, les instal·lacions que té i les condicions no són les adequades i bueno, no sabem quan durarà aquesta situació. Amb l'escola també estem en converses per veure si cedim algun espai, sigui la Casa de Cultura, sigui el Centre Cívic, però bueno, tot això no és senzill, sobretot perquè no sabem quins són els timings. Si fos un mes, aguantem. Si són 3, potser també s'aguanta. Però si aquesta situació es demora en el temps, pues clar, és complexa, sobretot pels que ho pateixen diàriament, que són els nens i els professors, no? I... Ja està. I res més. Vull dir, em sap greu traslladar-vos aquesta mala notícia, no? Perquè era com... Bueno, tots hem lluitat, no?, per tindre l'escola nova. I semblava ja, jo ja ho veia, eh? Ja veia ja al final, veia ja... De fet... impressiona quan entres allà i veus que és realment queden 4 coses per fer, eh? Vull dir, és molt trist, però bueno, estem així. Esperem que solucioni ràpid i que les persones que realment poden moure fitxa, que és infraestructures, i suposo que també, en certa manera, el Departament d'Educació i Ensenyament doncs, moguin fitxa i solucionin aquest problema. El que ens han vingut a dir, el que has dit tu, no?, que estan treballant, però no saben o no poden dir els passos que seguiran i com acabarà. Que fins que no sàpiguen
com acabarà el tema, no poden dir si es treu un mes, si es treu dos, si es treu tres, si serà el curs que ve i d'aquí no es treus. Nosaltres hem demanat, com ha dit la BEA, oficialment que ens diguessin alguna cosa i no ens han contestat ni res. Alguna trucada sí, però per escrit no. Bueno, informació no. Molt... Primer sí. Que sí que hi havia sessió i clar, nosaltres ja, sí, hòstia, contents. Hi ha sessió, això són dos mesos, no? Perquè sí, ens van sí. Dir que seria com l'escenari ideal, que hi hagués una sessió perquè l'empresa agafa el que queda. Sí. Però a l'últim moment sembla ser, bueno, que ens firmar, han traslladat que a l'hora de signar firmar, els detalls doncs es van tirar enrere i bueno, és complexa. L'empresa constructora no era una empresa petita, era una empresa força gran i solvent, no? Semblava solvent. I pel que ens van comentar, deixen 12 edificis a mig fer, entre els que la Granada és un dels que més avançat està, perquè és que realment... Faltava res. 3 setmanes, vull dir, ficar portes i poca cosa més. No sé, si voleu comentar alguna cosa... No, si alguna altra cosa és informar o no. Ah, bueno. Jo, bueno, notificar que... Ja sabeu que aquí a la Granada bueno, hi ha hagut, fa temps que hi ha talls de llum, concretament és el casc antic, hi ha famílies o vivendes que els hi passa i vivendes al costat que no. I llavors de tant en tant hi ha un tall de llum, baixa la llum i els hi baixa el diferencial o el manador tèrmic. Han d'anar allà a pujar-lo i ja està. I això bueno, posava molt de temps, s'han fet moltes proves, es va canviar un transformador de l'escola vella, que van dir que era d'aquí, bueno, no va ser això, s'ha fet diverses actuacions i últimament s'ha fet una actuació que va estar una setmana treballant aquí al municipi, que van portar uns laboratoris de fora i van estar mirant tota la línia de baixa tensió, mitja tensió, de tot el municipi i sembla ser que ara funciona. Ara, truquem fusta, sembla ser que fa, des que estan fet aquestes actuacions, no ha passat més. El responsable d'Endesa, que són la persona que tenim contacte a l'Ajuntament, ens ha dit la setmana passada que anéssim preguntant a tota la gent que els hi estava passant si els hi continua passant o no. En tots els que hem arribat a preguntar aquesta setmana no els hi ha passat. Esperem que continuï així. Serà una bona solució, si és així. No ho sé, vull dir, esperem. De moment sembla ser que la feina que han fet han trobat concretament a la plaça de l'Obreria i al carrer Joan Maragall, han canviat uns cables de terra, però no ho sé, sembla mentida que d'allà vagi a passar aquí dalt. Però bueno, com que això va per fases i per coses, ells ho saben. Però bueno, en principi és una bona notícia per les persones afectades, no? Que fa una setmana o 10 dies van tenir una reunió aquí i bueno, doncs clar, és cosa d'Endesa, això no és cosa de... I això és tot. Bé, comentava, no hi ha massa cosa a dir, no? No. Sí, ja està, informe a l'ajudria, que els hi pregunta, sí. Va. No farem cap pregunta ni res avui, però més que res comentar una miqueta les coses que s'han dit, no? Començant pel que ha dit el Jordà, totes les campanyes que siguin per conscienciar les persones, per millorar amb l'ús personal i a nivell col·lectiu, doncs endavant, no? Vull dir, al final aquestes campanyes són les bones, a partir d'aquí és un tema de consciència personal que esperem que la gent agafi aquesta consciència. El que ha comentat la Cristina, doncs, com no pot ser d'una altra manera, tot el que és a nivell cultural de participació, siguin de festes o de qualsevol activitat que ampliï a tot el municipi i es pugui donar un benefici i donar a conèixer la Granada arreu, doncs com no podria ser d'una altra manera, doncs recolzar-ho i esperem que els veïns i veïnes de la Granada doncs, s'hi aboquin i facin que aquesta festa sigui molt millor cada any, no? Que al final d'això es tracta. Les cosetes que ha comentat el Josep Pol, doncs, són coses més tècniques, etc. Però sí que, i com sempre faig, i agrair doncs, que quan s'hagin de valorar el tema de les taxes, els pressupostos, que ell sempre ho posi a disposició de tots els grups, ens entendrem, no ens entendrem, però com a mínim aquest debat és bo de tenir-lo i al final és com podem créixer tots, no? Com a municipi, amb les participacions. I el que ha comentat la Bea, que és el tema una miqueta el tema preocupant de tots, amb la Gemma, que van tenir unes converses via telefònica, i jo personalment li vaig traslladar amb l'alcalde doncs, tot el suport a nivell de tot el nostre grup. L'Ajuntament està lligat de mans i peus perquè no és un tema que pugui tenir la solució, perquè acaba sent un tema econòmic i de licitació, que és un tema de Generalitat, de departaments de la Generalitat concrets, vale?
I l'únic és, que és una verdadera llàstima, que pel temps que d'això i tot l'esforç que hi hem posat entre tots, pues que el que preocupa una miqueta en tothom, que no hi hagi un desmantellament total de tot el que hi ha aquí dintre, per tant, intentar que el tema de la seguretat d'aquest edifici mai deixi de ser-hi, independentment que, per desgràcia, si hi hagués sent tema d'Ajuntament a nivell municipal, pues intentar el mínim temps pues que també s'hagi d'assumir, perquè el que no podem permetre com a municipi és que es desmantelli aquest edifici on estem. Per tant, tot el nostre suport, com s'ha fet, no? que hi ha una vigilància. Sí, és i tal, el que us volia comentar, que mentre tot això en dos dies va ser una voràgine de no respostes o saber el què, i els dos primers dies, bueno, el primer dia fins que vam tindre la reunió, això va passar així, de dimecres a divendres va ser una moguda molt gran. Llavors, el dijous vam haver de ficar nosaltres seguretat sense poder entrar en la instal·lació, perquè clar, no és nostra, no tenim cap tipus d'autorització. Llavors nosaltres vam contractar una empresa de seguretat perquè fer rondes des de fora, que és una cosa que vam dir... Encara que ningú ens hagi dit res, no ens hagi... A més, empresa aquesta, clar, això va ser un migdia. Diu, bueno, jo no puc venir, clar, llavors es va fer com un favor, perquè són els que estan per la festa major, i llavors van venir, diu, però jo puc venir a les 9 del vespre. I clar, des d'aquells apleguen fins a les 9, i vam tenir d'anar nosaltres, els regidors, allà a fer guàrdia. Vull dir, vam estar nosaltres allà vigilant. Vull dir, aquell dia es van cobrir, després ja va trobar l'altre. Fins al dia següent ja es va solucionar, i els que realment han de proposar i els que han de moure aquests temes ho van fer, però fins aquell dia la situació era no saber què passarà. Esperem que quedi cobert i que... Esperem, no, és que ha d'estar cobert, perquè realment, si no, és un problema molt... Vull dir, ha d'estar cobert. És el que més ens preocupava a tots. I, de fet, és l'únic que es va solucionar aquella reunió. Saber quina empresa assumirà la seguretat. I esperem, o sigui, estaria molt bé que el departament o qui li toqui fes un comunicat oficial, perquè podries publicar-lo tu i una miqueta tothom està més tranquil, no? Perquè, si no, el que passa que... Ningú es vol mullar. Jo crec que no ho faran, jo crec que no ho faran fins que no tinguin la solució. Exacte. I sobretot, no diran res, després de les... Perquè si hi ha alguna cosa, es pot trencar, no? Les negociacions, el que passa, no? Es poden trencar. I canvi, sí, manera... Va ser una coincidència contradictòria, el que va sortir publicat als mitjans, sí, no? Sí. Que hi havia un ajut que semblava que no hi havia els calés i que era un tema de finançament propi de l'autogeneralitat, no? Que no era una cosa que tingui res a veure amb fer l'escola o no fer-la, no? La sensació que ens va donar tots és que no havia calés per aquella escola. Però, vull dir, a veure, que no era així, no? Fas una previsió del 2023 i dius, què passa, que no hi havia els calés? No. Que ara intenta Next Generation, ostres. Per tant, va ser una història, una notícia molt... Crec que és un tema que... Paciència, dintre del que cap, i esperem que... Al final, les coses bones diu que es fan esperar, no? Pues, esperem. I el tema dels talls de llum, és una coincidència que sigui un tros tan avall com van començar els talls, sí, podria tan amunt, però que si s'ha trobat la solució, fantàstic. Sí, però bueno, si s'ha trobat, no cantem victòria, no, clar, sí, perquè això... pot ser qualsevol cosa. Sí, que... no sé. Per tant, per la nostra part, res més. Jo sí que volia fer un incís que no s'ha comentat, que amb el programa no surt, i és perquè s'ha entrat, bueno, ha arribat tard el tema que el diumenge... Això anava a dir-ho jo també. Hi ha futbol, si vols comentar-ho, Xavi. Ve l'equip... Bueno, si ho vols dir tu, Xavi, sí, doncs tu saps més d'acabar. Bé, bona nit a tothom. El problema ha sigut que la federació ens va sortir el calendari el divendres passat. Nosaltres vam tenir aquest partit emparolat amb l'ocupació de Barça jugadors per fer la presentació, i els van dir que es guardéssim aquest cap de setmana perquè nosaltres havíem demanat jugar a casa dissabte, el primer partit de Lliga. I llavors fins divendres va sortir. Llavors es van comunicar amb ells i fins dilluns es van respondre. Avui diu, passeu el cartell, que us han d'acceptar el cartell. Avui ens han acceptat el cartell i per això no hem pogut ficar el programa en enlloc. Però va, sabíem que això no... Que... I jugarem, el femení jugarà el dissabte a les 4 de la tarda partit de Lliga contra el Barça C, i el diumenge el femení jugarà contra el Barça d'agrupació de veterans, veteranes. Veterans, no? Vull dir que el cap de setmana jugaran dos partits contra el Barça, que no passarà mai més, això. No, jo penso que hem de celebrar aquesta arrencada del femení. És a les 6, no?, el partit de diumenge. El partit de diumenge a les 6 i el de dissabte a les 4, sí. Ens ha d'estar tothom a recolzar el femení, està clar. Teniu el cartell? Sí, l'hem passat aquesta tarda, l'hem passat amb l'Adrià. Ah, vale, vale. Ens han donat a l'hoquei, llavors ell ja ho penjarà. Vale, vale, sí, sí. Va bé que hi hagi gent, també, clar. Sí.
I llavors això dels llums estarà en un mes o dos mesos? Tenim alguna previsió? No, això dels llums també, això és d'aquesta tarda, Josep Pol tampoc ho sap, perquè li he dit així, està a punt de començar. Igual la setmana que ve ja comencen, però falta un petit detall. Quatre coses. Jo suposo que està al caure això, si no comença la setmana que ve serà l'altra. No, com més aviat millor, perquè l'altre dia va tornar a passar que va marxar el llum abans de començar el partit. No, però serà res, o si no comencen la setmana que ve, serà l'altre. Vull dir que està així. I això estarà en pocs dies, per el que diuen. Perfecte. Ja està, doncs. Bé, doncs tanquem la sessió i esperem que la festa major sigui un èxit. La festa del most, la festa del most. I que tothom disfruti i que s'ho passi bé. Vinga, fins la propera. Hola, bon vespre a tots i a totes. Avui encetem el curs polític, com aquell qui diu, és el primer ple de l'últim any de legislatura, com aquell qui diu, això ja està en temps de descompte. I malauradament començaré una altra vegada la meva intervenció en aquests tres minutets que tenim per explicar, donant les mostres de condol a un regidor que ens va deixar el passat 1 d'agost, que era el Pere Garriga Casanovas, que havia sigut regidor d'aquest Ajuntament durant diversos anys, i crec que no està de menys donar les mostres de condol a la família i als amics. Pel que ha sigut el ple, un ple, com heu pogut veure, cap punt intranscendent, perquè al final punts de temaments de tràmit, però sí que posar en valor el fet que el tema de l'escola s'ha paralitzat, és un tema complex, és un tema on la Generalitat haurà de dir la seva i haurà de tornar a engegar els tràmits perquè aquesta escola sigui una realitat el més aviat millor, i com he dit, ens posem a disposició pel que faci falta. Malauradament aquest curs no es podrà començar, però esperem que el proper, o sigui el curs 23-24, l'escola nova ja estigui en actiu, que com a mínim ho podríem celebrar entre tots. Per altra banda, comencem a treballar el tema de taxes i pressupostos. Esperem, i com sempre dic, que les taxes s'apugin al mínim possible i si es poden congelar millor, tenint en compte on estem i el que ve. Els propers anys o aquest hivern serà complex. Tothom sabem que estem immersos en una crisi que caurà a nivell econòmic i, per tant, com a administració ens hem de posar al costat dels veïns i veïnes de l'Arenada. I començarem a treballar els pressupostos, uns pressupostos on serà complicat, però sí que serà on aportarem, com sempre fem, les nostres idees, les nostres propostes per encarar l'any vinent, un any diferent, un any d'eleccions, i per tothom sap que els pressupostos són complexes perquè pot passar de tot i, per tant, ens hem de permetre el luxe de poder canviar o modificar o aprovar el que creiem convenient en qualsevol moment. Seran uns pressupostos que venen una mica marcats també per, suposo que hi haurà el gran dilema del tema del pavelló, com l'enfoquem, com l'encarem, com a nivell econòmic, com s'encaixa dintre aquest pressupost, i marcat també sempre per desgràcia, la subvenció que es va perdre del POS de quasi 400.000 euros aquesta legislatura, i que això marcarà una miqueta el tret de sortida econòmic que pot marcar aquest pavelló, perquè recordem que estem parlant de la inversió més gran que s'ha fet mai aquí a l'Arenada i que segurament es farà, i per tant són ajuts que haguessin anat molt bé per poder tirar endavant aquesta infraestructura. Pel demés, res més, i esperar i desitjar que tots els veïns i veïnes de l'Arenada tinguin una festa del most com cal i que la puguem disfrutar entre tots. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Ple curt aquest octubre, que hem fet avui a principis d'octubre. Un ple que hem tingut les xifres del padró municipal, que hem vingut que hi ha una reducció d'habitants al nostre municipi, possiblement degut per aquestes veïvents de persones o de funcions que hi ha hagut a la població. En principi cap més punt important hem aportat al PE, però sí que hem regidoria separat de la situació del municipi, sobretot aquesta situació de l'escola, d'aquesta escola que ens ha quedat aturada, res a tocar d'inaugurar-la, com inaugurar-la o començar-la a fer funcionar, i lògicament per tot el municipi, per tots els grups municipals, és un cop dur, però lògicament per tota l'il·lusió que s'ha posat en tot el que és l'equip directiu de l'escola, AFA, grups municipals que en tot aquest procés
de reclamació d'aquesta infraestructura, doncs, lògicament veiem que en el moment més important, que és la finalització, s'espera l'obra i bueno, se'ns deixa, francament, jo crec que per l'administració, tirat sense cap explicació diguem, lògica donada la que s'ha donat avui al ple municipal. També comentar, també s'ha parat el ple, la gran ús de la fundació, refundació, millor dit, de l'equip femení del nostre club. Tornem a tindre femení a la Granada, tornem a veure jugar a futbol femení al nostre municipi. Ens alegrem moltíssim, que també, penso que tots els municipals també, i felicitar també el club, els grups municipals, tothom que s'ha implicat diguem, amb aquesta nova creació del nostre equip femení, recolzar-lo. Dissabte, casualitats de la vida, tenim un primer partit amb el Barça, de Lliga, i casualitat també, bueno, doncs dintre dels actes de presentació de l'equip femení, doncs també vindrà l'agrupació Barça Jugadors, envia el seu equip femení de veteranes, també jugar amb el nostre primer equip. Felicitats i endavant diem al futbol femení de Granada. I res més, a partir d'aquí, doncs, bueno, actuacions que vindran a partir d'aquesta data, d'aquests mesos, més endavant, com aquesta campanya que hem anunciat de la gent d'Aprofit, campanya alimentària per aprofitar els aliments, que pensem que amb la situació de crisi i social que es produeix arreu del món, al nostre país, al nostre municipi, per què no dit, doncs creiem que aquesta campanya és interessant per l'aprofitament dels aliments, lògicament per no llançar aliments que a vegades veiem, ens trobem als nostres contenidors, doncs que lògicament és un drama que molta gent no en té i hem de conscienciar la ciutadania d'aquest aprofitament alimentari. Per meva part, res més i fins al pròxim ple. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Com sempre, primer agrair el seguiment d'aquest ple. Avui s'han tractat diversos temes i diferents casuístiques. Potser de les coses que sempre que ha sigut més xoc, doncs potser per a les persones que no ho sapiguessin, doncs és l'estat actual en el que es troben doncs, les obres de la nova escola. Com bé ha comentat la Bea, oficialment la Generalitat no ens ha transmès cap comunicat i realment doncs, a efectes oficials no hi ha cap canvi de situació. Tanmateix el que està passant i el que està succeint i el que ens hem pogut anar assabentant doncs, a través de fer diferents investigacions i contactar doncs, amb les persones de contacte habitual sobre aquesta casuística. El que ha passat és doncs, que l'empresa que actualment està fent la construcció de l'escola, a falta d'aproximadament unes 3 setmanes per acabar l'obra, ha entrat en un procés de concurs de creditors, tot i que realment encara tot això no està de suspensió de pagaments, tot i que realment tot això encara no està publicat en el BOE, però sembla que està iniciant aquest procés i això ha provocat una paralització de les obres. Per tant, doncs, estem en mans de la Generalitat a que torni de nou a treure la licitació que pugui resoldre aquest tema. Com s'ha comentat al ple, l'Ajuntament aquí el que pot fer és exercir pressió, que és el que portem fent des del dia 1, i ha pressionat perquè es reinicin les obres i per mantenir la seguretat i evitar doncs, que hi hagin robatoris i s'emportin el material. Per tant, doncs, l'Ajuntament i tot el consistori, com ha quedat claríssim, seguirem fent pressió doncs, per solucionar aquest tema el més aviat possible i que l'escola que tots volem pugui ser una realitat el més aviat possible. Un altre tema que últimament estava causant malestar a molts veïns de la Granada és els talls de llum que s'estaven produint últimament. Sembla ser que després de diferents actuacions entre el canvi del generador que hi havia a l'escola i aquesta última acció que s'ha fet de revisió de totes les tensions que passaven per terra, sembla ser que de moment, des que s'ha fet aquesta reparació, no s'ha produït de nou aquests talls d'electricitat. Si a algú se li han repetit, doncs, sisplau, que ens ho comuniqui. I esperem doncs, que aquesta sigui la solució i si no ho fos doncs, seguirem lluitant per aconseguir-ho. Després està el tema del pavelló, com s'ha comentat aquest dijous tenim una reunió de nou, tots els membres del consistori amb l'arquitecte que va guanyar la redacció del projecte amb l'objectiu doncs, de ja anar perfilant encara més la direcció de cap on ha d'anar aquest pavelló i a treballar sobre els plànols, intentar aconseguir doncs, que aquesta futura infraestructura que tindrem aquí al municipi s'adequi a les necessitats de tothom i creiem doncs, que per aconseguir-ho és important tindre doncs, l'opinió de tot el consistori ja que així representem tot el municipi. Finalment, doncs, convidar a tothom a la participació en la Festa del Mos aquest cap de setmana, que enguany, doncs, com comentava la Cristina, hi ha algunes activitats noves, n'hi ha altres de clàssiques, altres que s'estan fent en els últims anys, i us convidem tots a participar i esperem que gaudiu molt d'aquest cap de setmana amb els vostres veïns i veïnes i familiars. Moltes gràcies a tothom i bona nit.